som la Rosa i l'Abel. Us volem presentar el quadern Ortofàcil de segon, en aquest cas, en lletra lligada. L'objectiu d'Ortofàcil 2 és treballar l'inici de l'ortografia catalana per segon de primària. Al quadern Ortofàcil, l'alumne treballa en paper de manera evolutiva i deductiva. A més, el quadern Ortofàcil gaudeix d'un suport de recursos digitals per l'aula. Tindreu accés directe des del vostre ordinador. Cada docent té el seu entorn, on podrà accedir-hi amb el seu codi individual. Us presentem les eines digitals d'aquest quadern. Accedim ara al llibre digital de segon. Al primer recurs trobareu el quadern digitalitzat, pàgina per pàgina, així com el seu solucionari. El segon recurs són els audiodictats. Un altre recurs són els vídeos amb quiz. I l'últim recurs que hi ha són exclusius de docència. Seria el quadre competencial i els indicadors operatius. Ara us fem un resum dels recursos. Per fer treballs de l'aula, a la pissarra digital hi trobareu el quadern digitalitzat pàgina per pàgina, com el seu solucionari. L'altre recurs, els audiodictats, està pensat perquè l'alumne llegeixi, prepari i corregeixi els dictats. Per un costat, se pot escoltar el dictat de manera pausada i després tot seguit per a poder realitzar la correcció. Els següents recursos són els vídeos amb quiz, que estan pensats perquè l'alumne vegi l'ortografia d'una manera lúdica, amb preguntes grupals d'aula. Ser una O tancada com puc. I no cal. I l'últim recurs és exclusiu per docència. Estem parlant del quadre competencial, que pot ser PDF editable perquè el pugueu tenir dintre del vostre entorn o PDF imprimible. Les dues opcions són vàlides. Som conscients que és un quadern de 48 pàgines, no és un llibre de text, però l'editorial creu oportú posar-hi els indicadors operatius perquè us sigui més fàcil avaluar l'alumne. Creiem que l'Ortofàcil és una molt bona eina per treballar l'ortografia catalana, de manera individual, deductiva, en paper i de manera grupal a l'aula i la pissarra digital. Moltes gràcies. Gràcies.